I. Vodevil taló, taló dret, taló esquerra, escac, piquem. Obrim, tanquem, tanquem. Coaster, step, mitja volta i esquerra. Bàsica a l'esquerra, bàsica a la dreta, escac, davant i darrere. Bàsica a l'esquerra, bàsica a la dreta, escac, pas llarg i 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8. 1, i 2, 3, i 4, 5, i 6, 7, i 8. 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8. Vodevil taló, escaf i piquem. Obrim, tanquem. Coaster, step, mitja volta. 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8. 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, 7 i el tac. Davant, darrere, i piquem. 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6. Vodevil taló, escaf i piquem. Obrim, tanquem. Coaster, step, mitja volta i bàsic. Bàsica a l'esquerra, bàsica a la dreta, escac, roc davant i roc darrere. Bàsica a l'esquerra, bàsica a la dreta, escac, un pas i comencem. Vodevil taló, taló dret, taló esquerra, escac i piquem. Obrim, tanquem. Coaster, step, mitja volta i tac. 1, i 2, i 3, i 4, i 5 i piquem. Vodevil taló, dreta, esquerra, escac. Aquí, i començaríem el ball. 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. Vodevil taló, escac i piquem. Obrim, tanquem. Coaster, step, mitja, piquem. 1, i 2, i 3, i 4 i piquem. No? Vale? 5, 6, 7, 8. Taló, escac. 1, 2, 3. Coaster, step, mitja volta, bàsica esquerra. Escac, davant, darrere. Bàsic. Escac, un pas i comencem. Vodevil. Talons. Obrim, tanquem. Coaster, step, tac. I 1, i 2, i 3, i 4, i 5 i comencem. Escac. Bàsic a l'esquerra. Escac, davant, darrere. Escac, un pas i comencem. Obrim. Coaster i el tac. Trencadissa.